Són en Silvestre i la Coloma, els gegants vells de Santa Coloma de Gramenet, convidats aquest dissabte pels gegants de Granollers. És la convidada que des del 1998 la colla gegantera organitza per Festa Major. Després de dues edicions marcades per la pandèmia, aquest any la ciutat ha tornat a rebre la visita de gegants forasters. Hem vingut en aquesta ocasió amb els gegants vells de Santa Coloma. Són uns gegants que excepcionalment surten de la ciutat, no acostumen a venir, però vam trobar que per aquesta situació o per aquesta proposta que ens van fer, trobàvem adient que sortissin. Llavors, doncs aquí estem, amb el Silvestre i la Coloma, i molt contents, gaudint de la ciutat. La rebuda als gegants vells de Santa Coloma ha començat a la plaça de la Porxada i ha sortit en cercavila pels carrers Sant Roc, Santa Elisabet i la plaça de Sant Francesc, fins tornar de nou a la Porxada. Els ha acompanyat en Cosme i la Damiana, l'Esteve i la Plàcida, els capgrossos de Granollers i el Colom, en un dels actes més esperats pels geganters de la ciutat, que aquest any han tornat a recuperar les cercaviles i els balls més populars i emotius. La Festa Major l'estem vivint d'una manera molt intensa, sobretot dijous amb la Vall de Giravoltes, portàvem doncs, aquests 2-3 anys sense poder-lo fer, i per tant, doncs, com a colla, amb moltes ganes, i això, i avui hi ha moltes ganes doncs, de ballar amb els carrers Granollers amb els gegants de Santa Coloma. Ja a la tarda ha estat el moment del comiat, amb la mostra de balls a la plaça de la Porxada.